Es un baile de Simon Ward. 48 temps. Beginners, es diu Thinkin Country. Comencem en grec, baile cap a la dreta, peu dret. I side touches. És 1, 2, 3, 4. Pas a l'esquerra, toquem. Pas a la dreta, toquem. Repetim el mateix amb l'esquerra, però fent un quart de volta amb el grec baile. Pas, darrere, pas. Toco, costat. Toco, dreta, toco. Som-hi. 7, 8, grepany, 2, 3, 4, pas, toquem, grepany, 2, 3, 4, pas, toquem. Endavant, i en diagonal, 2, step, lock, step, un brush, step, lock, step, i un brush, step, lock, step, i un altre brush, un roc davant, un roc darrere, i un pas, mitja volta, pas i pas, pas, mitja volta, pas i pas. Som-hi? Des del principi, dreta, sisplau, 7, 8, grepany, 2, 3, 4, pas, toquem, dreta, toquem, grepany, 2, 1, 4, toquem, dreta, toquem, anem endavant, step, lock, step, lock, step, brush, roc davant, roc darrere, pas, mitja volta, pas, pas. Fans, piquem, estoma davant amb el peu dret, amb la punta endintre, i obrim, enfora, endins i enfora. El mateix amb peu esquerre, amb punta endintre, amb fora, amb dins, salut. Gràcies. No és tot. 7, 8, grepany, 6 touches. Grepany esquerre, amb quart de volta, i toquem. Endavant, step, lock, step, amb brush. Step, lock, step, brush, step, lock, rock and chair. Pas, mitja volta, pas i pas. I fans, i fan, 2, 3, 4, i fan el que vulgui, 3, 4. I acabem amb la K, la K. Endavant, pas, toquem, centre, toquem, darrere, toquem, davant, toquem. En aquests quatre últims, els claps són opcionals. Per tant, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. S'ha acabat. Grepant a la dreta, comencem de nou. Moltes gràcies per la seva atenció. Dreta, sisplau, 7, 8, grepant, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i esquerra, 2. Quatre, toquem, step, rock, step, lock, step, brush, rocking chair, mitja volta, pas, pas, fans. I un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, davant, darrere, darrere, comencem, grepany. Un, dos, toquem, toquem, escenari, i un, dos, tres, toquem, endavant amb els locks, step, lock, step, brush, step, lock, step, rock i rock, mitja volta. Fans, 1, 2, 3, 4, acabem de fer la paret sencera, grepany, touches, esquerra, toquem, locks endavant, amb els brush, amb el rocking chair, amb la mitja volta, amb els fans, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, davant, darrere, vinga, última paret, som-hi, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, girem, 2, 3, 4, 5, 6, endavant, i 1, 2, 3, brush, 5, 6, 7, brush, rocking chair, girem, pas, stomp, fans, 1, 2, 3, 4, and decay, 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 decay